Bon dia. Bé, una salutació a tots els que estem a la taula i a tots els periodistes gràfics i de ràdio que esteu aquí en aquest acte, que és important perquè després de moltíssims anys és el primer còdex que es restaura a fons, ben restaurat, a més ben documentat en la restauració i en la seva naturalesa formal i material, i la traça d'Antoni Guarc, que havia estat una mica netejada en ocasió de la llum de les imatges, però que necessitava un tractament a fons i que ara s'ha fet, i molt reeixit, per cert, tant en un cas com en l'altre. El còdex, començaré parlant del còdex 212 de la Biblioteca Capitular, que és el Directorium Inquisitorum, un llibre en llatí, de Fra Nicolau Eimeric, que era un dominic de Girona, que el va redactar a Avinyó, i això consta aquí explícit al final del còdex, on diu: «Iste liber», aquest llibre, «fuit compilatus Avinyone», o compilat Avinyó, «per fratrem Nicolaum Eimerici, ordinis predicatorum, anno 1376». Però hi ha una altra nota que és més curiosa, perquè això ja ho sabíem, que l'havia fet ell, que diu, ens dona l'autoria del que va fer, va copiar en lletra rodona i va miniar aquest còdex, que diu: «Perfectus hic liber», va ser acabat aquest llibre, «el 8 de desembre de 1451, meitat segle XV, per tant, per Petrum Matei Calaf». Pere Mateu Calaf. Aquest és el que fa l'escriptura del còdex. Bé, aquest còdex estava en una enquadernació de cobertes de cartró i llom de cuiro, feta pel canonge doctoral i arxiver, el doctor Ramon O'Callaghan, a la fi del segle XIX, que va fer tota una enquadernació general de tots els còdex amb el mateix criteri i la mateixa matèria. Quina funció tenia aquest llibre? Què hi fa un llibre directori dels inquisidors, que és què s'ha de fer, què han de fer els inquisidors quan actuen com a homes de la Inquisició, de la Santa Inquisició? És a dir, de fet, és com un vademecum, un directori, un vademecum dels inquisidors. Què hi fa aquí? Bé, primer hem de saber que la Santa Inquisició fou creada i establerta al regne d'Aragó, al qual pertany Tortosa, evidentment, el 1249. La diòcesi de Tortosa estava sotmesa al Tribunal de la Inquisició de València. Per tant, qui venia aquí eren els inquisidors del Tribunal de València, no dels tribunals de Catalunya. El tribunal tenia a Tortosa i en altres llocs del bisbat els seus oficials. Inclús hi ha sentit de persones de la zona del Maestrat i dels ports, que hi havia uns ferros darrere la porta d'entrada que els deien els ferros de la Inquisició, que era on penjaven el que portaven els inquisidors quan s'hi hostatjaven. La bossa de viatge, la capa, el barret, el que fos. Doncs bé, aquest tribunal, que tenia aquests oficials a Tortosa i a altres llocs del bisbat, aquests oficials informaven el Tribunal de València de les novetats que hi havia en cosa de fer i costums, que era l'àmbit que afectava la Inquisició. Cal dir de passada que els inquisidors i els bisbes no es portaven gaire bé. Per què? Representava que l'inquisidor, quan exercia dins de la diòcesi, s'ingeria i treia un poder al bisbe. Això tenim un cas, el cas de les bruixes d'Arnes, el segle XVII, que ve la Inquisició, bueno, aquelles dones anaven a la foguera segur, per bruixes. I el bisbe els va treure, va ser capaç de treure'ls el procés, se'l va quedar ell, i la conclusió és que són dones que no estan bé del cap i, per tant, que s'han de tornar cap a casa i que procuri la gent no fer-los cas del que fan i diuen, i ja està, els va salvar la vida.
els inquisidors els portaven a la foguera. El tribunal es feia present periòdicament aquí a la catedral per fer-hi els anomenats edictes de gràcia, que era un sermó general en el qual doncs, ells explicaven en Bíblia, en teologia, en totes les fonts i dret canònic, tot allò que convenia que la gent sentís que acudia per procedir al que era autodenúncia, que això implicava una rebaixa de penes, quan calia o era possible, i o denúncia, que era l'edicte de gràcia. Clar, per això ells necessitaven comptar amb el capítol catedralici. I quin era l'enllaç que tenia el Tribunal de la Inquisició de València amb el capítol catedralici de Tortosa? Doncs un canonge que es deia, que ocupava la canongia que es deia canongia de la Inquisició. No era una canongia que exercís Inquisició, sinó que era l'enllaç del Tribunal d'Inquisidors de València amb el capítol catedralici, de manera que comunicaven hem de venir a fer edicte de gràcia o edicte de fe, que era l'edicte de sentència, que es feia pública la sentència i la condemna dels que eren, diguem, acusats i condemnats. Aquest canonge, evidentment, havia de tenir en aquest lligam i aquesta relació i aquesta responsabilitat una referència de la Inquisició. I quina referència tenia el directorium inquisitorum? Aquesta és la raó per la qual, dins de la biblioteca capitular, hi ha el directorium inquisitorum de Nicolau Eimeric. Bé, l'edicte de gràcia, en tenim un que és famós, que no es coneix per aquí, però algun lloc s'ha conegut i s'ha publicat, jo mateix ho havia publicat, tenim aquí un cas d'edicte de gràcia, en la qual hi devia intervenir també, com a enllaç, el canonge de la Inquisició, que és el de l'abat de Benifassà, en aquell moment no era, fra Cosme Joan de Roca, que era fill de Tortosa, fill d'un mestre d'obres, que es deia de Roca, el seu pare era mestre d'obres de la ciutat, està documentat i molt, en el qual el que passa és que quan està present el Tribunal de la Inquisició aquí, 10 anys després de passar els fets, una cunyada de l'abat de Benifassà d'aquell moment, que era fra Bernat Llorenç, denuncia als inquisidors aquí en l'edicte de gràcia a Cosme Joan de Roca, que era un monjo cellerer, era l'administrador, econòm del convent, del monestir, que havia fet un conjur amb el dimoni dins del monestir, davant de 2 monjos joves de Poblet, beneficiaren la fundació de Poblet, que estaven allí al monestir. Va fer un cercle goètic al terra amb una espasa, es van col·locar els 3 dintre i van invocar el dimoni. I quina finalitat tenia? Doncs que volia que el dimoni, ell havia llegit les obres de Giordano Bruno, l'època del Renaixement, Giordano Bruno és un dels que fa un tractat de màgia prou extens i complet, en el qual, així com estan classificats els àngels, querubins, serafins, arcàngels, trons, potestats, també els dimonis estaven classificats per Giordano Bruno. Hi havia una sèrie de dimonis que eren d'obres públiques. D'obres públiques, en L. Aquest dimonis, què podien fer? Doncs el que li convenia a Cosme Joan de Roca, que era l'administrador i econòm del monestir, que fessin un camí prou pla des de Benifassà fins a Xalamera, que era una granja que tenien ells en possessió i propietat, com també la tenien allà a l'aldea, i d'on treien, està al costat de l'Ebre, allà a prop de Benifallet, ja sabeu on està, doncs treien un munt de menjar, d'hortalissa i cosa d'esta, per al monestir. El dimoni li va posar una condició, que si volia això, havia de treure de l'Església el Santíssim Sacrament i totes les relíquies, la Vera Creu i totes les relíquies dels sants que tinguessin, que en tenien unes quantes. Llavors, fra Cosme Joan de Roca diu que es va plantar, va dir, ah, això no. En aquest moment se trenca el conjur, i bueno, a partir d'aquí és un malviure pel monestir, de nit, bueno, soroll, se mouen mobles, és a dir, hi ha un terrabastall que els fa la vida impossible. Fins i tot hi arriba a presentar-se l'abat del Cister, i la conclusió que treu, se'n va fart d'allà, diu,
Ventus et ventus, és el que per baixa tot el cerze de l'interior, et malus conventus. Bé, va ser condemnat fra Cosme Joan de Roca relativament perquè la comunitat va intercedir, perquè el que gestionava tot, i doncs el van condemnar a reclusió, és a dir, no sortir de la cella, per tant no fer vida comunitària, res, sempre la cella tancat, excepte quan hi havia cor i la missa. Llavors sí, estava obligat a anar al cor i a la missa. Bé, més tard, l'abat Cosme Joan de Roca és elegit abat. O sigui, aquest monjo cellerer és elegit abat. I curiosament, quan mor, l'amaguen uns quants dies, posen un ninot allà a la finestra que dona del palau de l'abat de Benifassà, que dona als camps, perquè aquells homes i dones que treballaven als camps veiessin l'abat allà a la finestra. Ell ja estava enterrat i mort a la capella de Sant Jaume. Van ficar doncs, l'hàbit, un ninot, un capell al cap. Per què ho amagaven? Perquè hi havia un cardenal a Roma que es deia Giuliano della Rovere, més tard Juli II, papa Juli II, que pretenia les rendes del monestir. I quan se va assabentar que s'havia mort fra Cosme Joan de Roca, ja havien elegit un altre abat. Doncs bé, això és un cas que va passar aquí, concretament, de referent a un edicte de gràcia per al qual va servir, evidentment, per mans del capítol i del canonge de la Inquisició, el Directorium Inquisitorum d'Eimeric. El llibre és un llibre que consta de tres parts. La primera part és de fide catòlica, la fe catòlica. Què vol dir això? Doncs que aporta aquí, és un treball d'erudició impressionant, aquell home era un savi, certament, de documentació jurídica, és a dir, dret canònic, teologia, Bíblia, decretals, decret de Gracià, que era el dret canònic que s'aplicava en aquell moment, totes les referències que hi ha relatiu a tot el credo, és a dir, des de crec en Déu, Pare Totpoderós, fins al final. Part per part, perquè cal primer marcar què és de fer per saber quan algú s'excedeix de la fe. És a dir, diu coses o escriu coses contra la fe, o les difon, o les predica, etc. Per tant, el primer que ha de saber l'inquisidor és quina és la fe catòlica. La segona part és el contrari, l'herètica pravitat, és a dir, l'heretgia. Veu que és qualificada molt negativament. No diu simplement heretgia, sinó herètica pravitat, és a dir, la maliciosa heretgia. Aquí es recull un munt de legislació canònica, decretals de Gregori IX, el llibre quart dels decretals, les decretals clementines del papa Clement, i especifica totes les heretgies condemnades al llarg del temps per l'Església. O sigui, errors dogmàtics amb contumàcia, això és l'heretgia, la cosa és l'error. La contumàcia forma part de l'heretgia. És a dir, si un fa un error, tothom s'hi pot equivocar. Però si un persisteix en l'error, i això és així, i malgrat que digui el papa i digui tota l'Església, això és així, aleshores és contumàs. En aquest moment tenim l'heretgia. Doncs bé, aquí tenim les heretgies condemnades, els càtars, bueno, tots els beguins, és a dir, un munt de gent que feien pràctiques i defensaven veritats que per ells eren veritats, però l'Església les rebutjava, les condemnava, perquè eren falsetats. I concretament, clar, entren dos personatges de la nostra història, Ramon Llull i Arnau de Vilanova. I curiosament es veu que el llibre està treballat perquè hi ha anotacions marginals i unes de les anotacions marginals que hi ha justament són on Nicolau Eimeric parla de les heretgies de Ramon Llull. Hi ha una anotació al marge de... Hi ha diverses mans, eh? Per tant vol dir que diferents canonges van posar aquí la mà fent comentaris o explicitant coses o dubtes respecte al que està escrit formalment en el llibre. I la tercera part és sobre la pràctica de l'ofici d'inquisidor. Com han de fer les coses els inquisidors? Llavors aquí tenim com es fa un procés, com se comença, com es porta a terme, com s'acaba. Clar, sempre s'acaba amb una sentència. Comissaris, quina és la funció dels comissaris de la Inquisició?
Com es fa el sermó general, de què ha de tractar, com s'ha d'orientar, fins i tot hi ha un aspecte pedagògic del que han de fer els inquisidors. L'edicte de fe, l'edicte de gràcia, els interrogatoris, com han de ser els interrogatoris, els testimonis, i aquí entra la tortura. Sabem que hi havia una tortura que acompanyava l'interrogatori tant del reu, de l'acusat, com inclús d'un testimoni que se sabés que sabia coses i ell no les confessava. Testimonis, perits, suspectes d'heretgia, heretges, els impenitents, les penitències que es podien imposar i s'imposaven, inclòs a la hi ha un detall aquí desenvolupat que és la confiscació de béns, perquè això afectava a la propietat dels béns del condemnat per la Inquisició, penes aplicables i un apartat també dels excomunicats. Bé, aquest és el còdex del Directorium Inquisitorum que s'ha restaurat i molt ben restaurat.